poguéreu demanar un desig a un drac màgic i tot poderós, què demanaríeu? Què demanaríeu? Bé, molts de vosaltres segurament tornar a ser xiquets, no? Pues anem a complir en una part petita eixe desig, anem a tornar a ser xiquets recordant una mítica sèrie de dibuixos animats que va arribar a les nostres pantalles farà ja vora 30 anys, La bola del drac. Anem a buscar-la? Anem. Si vols descobrir la bola... Estem preguntant a la gent si se'n recorda de Bola de Drac. Ostres, no he sentit res de res. Sí, clar, sí. Agradava? A mi molt, sí. I sempre, no me perdia ni uno. ¡Fuisca! ¡Venga! Que me gustaban los personajes, sobre todo. Chichi, la... I què és el que més t'agradava? Home, Goku. No, no me puc creure. Sí, l'home tortuga i tot això, sí. Entre nosaltres, no em sap mal. Sí, Vegeta era el mal. El que estava més xulo. Esclata! Esclata! Aunque era... tenia parte buena, parte mala, però bueno, era... La verdad que sí, Vegeta, Vegeta. ¡Ay, Déu meu! De la nube aquella que volava y poco más, y muchos como alienígenas. Eso parece un malsón. Hombre, lo que me gustaba sobre todo, más que la frase, era el mestre Tortuga, que cuando veía siempre a una revista o algo de eso le sangraba la nariz. Aleshores, si jo el dic a tu, si vols descobrir... La bola del drac. He de reconèixer que ho has fet molt bé. Per a buscar les màgiques boles del drac i retre homenatge al seu genial creador, Akira Toriyama, ens acompanyen. Mari Giner, què tal, Mari, com estàs? Molt bé. Ella ja sabem que és actriu, cantant, actriu de doblatge, i sobretot per això està avui així, perquè és la veu de Son Goku. De Goku. De Goku, que era el protagonista, no? Podríem dir. Sí, hi ha molts protagonistes, però ell era el prota. El prota, total. Francesc Fenollosa, director de doblatge, bona vesplada, què tal? Com estàs, Carolina? I responsable de posar la veu a aquest personatge, que... A veure, fes-la un poquet més, a veure si des de casa... Una miqueta més xiqueta, segur que sí, que no ho sé. El Geni Tortuga, què tal? Molt bé, i tu? Bé? Perfecte. Encara se'n recordeu de fer la veu i tot? I tant que sí, això ja està interioritzat de tal manera que forma part de nosaltres mateixos ja, eh? Clar. Això va ser una època molt intensa i el resultat és així, no? Que estem sempre... Però, de fet, tu saps que va tindre una incidència social... Moltíssima. Espectacular. Moltíssima. De tal manera que encara n'hi ha moltíssima gent que se'n recorda de nosaltres i si ens descobreixen que som la veu del Geni Tortuga o la veu de Goku, ens demanen autògrafs i de tot. Sí, sí, sí. I selfies i tal. Hi havia molts fans, eh? Moltíssim. Hi ha molts. Continuen a venir. Fenomen, fans, sí. És una sèrie que perdura i que... Però ja d'entraeixer en edat, no? Sí. Però hi ha moltes anècdotes, eh? Ja n'hi contarem alguna. És que d'això fa... Jaume Costa, bona vesprada. Ell és el creador de la musiqueta que hem escoltat i que encara a molts emociona. Com estàs, Perla? La veritat és que l'anècdota va ser que estàvem en l'estudi de gravació i el director de l'estudi, que era Fernando Romero, jo era músic que feia la música als estudis, em va dir que tenien un problema en una sèrie que havia entrat nova, i que no podien tocar la música original, no podien fer un cover. Entonces, vas baixar, vas mirar, vas veure el to i no era ni pa xica ni pa xic, i jo li vaig dir, va, intentem-ho, intentem-ho. I a la quarta vegada o quinta vegada que ho van gravar, es va quedar tal qual és. Que bé, que bé. Va estar bé. Encara, bueno, la gent se recorda, la canta, ens la sabem, després demanarem. Jo no me'n recordo, eh? No? No te recordes? Ja el portarà segurament Vicent Marco la lletra, no patisques. Mari, tu has vingut així en diverses ocasions ja, una per ser jurat del Talent Family Duo, que pronte tornarà la segona temporada, ja està ahir. També, fins i tot, així me recordo que ens vas fer un kamehame, deia. Ens ho faràs també més endavant. Sí, i tant. Però conteu-me, com vos vau enrolar en l'aventura de La bola del drac? Mira, jo la recordo amb molt de carinyo. Va ser una cosa molt entranyable, perquè havia fet moltes coses de doblatge, però fins a aquest moment no m'havien donat un paper tan important. Va ser el meu primer paper de protagonista.
que sempre estaré agraït als senyors directors, que Francesc era un dels directors. Va ser la primera de la llista o buscaves un xic per fer de Son Goku? Jo, per la meva part, ho tenia claríssim. Sí? El personatge era de tal magnitud, tenia tanta energia i, a més, tenia tanta bondat, que això és Mari Giner, és absolutament clar. No? I com dèiem, encara se'n recordeu de fer la veu, perquè van ser anys intensos. Sí, sí. Perquè va haver moltíssims capítols. Sí, van ser molts capítols. Això qui tot se ho sap d'això són els fans de Bola de Drac que estan per internet, que són sobretot gent del sud del País Valencià i de Múrcia, curiosament. Molts d'ells castellanoparlants que van aprendre valencià gràcies a Bola de Drac i que aquesta gent se ho sap tot. Perquè qualsevol data, diguem-ne, números, xifres, etc. Si ens volen escriure o fer alguna puntualització, el hashtag a punt directe ho rebem tot. És que és de veres, va ser molt important perquè... a més de ser una sèrie xula, que va enganxar a molta xicalla i tal, però hi hagueren molts xiquets i xiquetes que començaren a aprendre valencià. I més majorets, i no sols del País Valencià, sinó de Múrcia i de més llocs, no? Albacete. Estic molt bé. Que bo. Jaume, en el teu cas va ser, dius que a la quarta o a la quinta, però va ser realment fàcil compondre una cançó que després ha tingut tanta repercussió? Bueno, estàvem tan acostumbrats a fer les cançons per les sèries i la publicitat que fèiem, llavors anava molt ràpid tot. Sí que és veritat que Fernando va fer la traducció, escoltar la melodia original, però va quadrar. La veritat és que la traducció del japonès. Claro. Però va ser molt divertit. La lletra diu més o menys el mateix que en el Japó? Pues no ho sé. Però bueno, va eixir com va eixir. La veritat és que no. I sabíeu la repercussió que tindria la sèrie de tres joves? No, no ho sabia. Una generació que s'ha criat, com dèieu, en aquesta sèrie. Jo anava als col·legis, ens contratàvem a Coral i a mi per cantar en els col·legis fins de curs, i m'he fet cantar les sempre te la demanaven, clar. A tot arreu. I el meu fill, Jaume, en aquella època, jo li furtava els cassets de UVA, els agarrava i me'ls emportava a casa antes que s'emitira, no? I el meu fill Jaume es veia tot i anava al col·legi contant. Ara li passa sol. Feia espòiler. Molt bé, no sé, jo dic, me'n vaig enterar que quasi el mate. Clar, però seria l'ídol de l'escola. El número uno, diu, tu com saps això? Anaven tots darrere d'ell a veure què passava. Vacilava molt. I mon pare també, mon pare donava el telèfon. S'entraven en el poble, que era Goku, i tots els nanos me tocaven per telèfon. Eres Goku. Que bo. Clar, ha creat escola, no?, la Bola del Drac. I, a més, Goku tenia frases mítiques, que no sé si te'n recordes d'alguna, jo en tinc així alguna apuntada. Que curiós! Quina? Que curiós! Que curiós, també ho deia molt, eh? A mi, Núvol Clinton, com ho diria? Núvol supersònic! I serà d'anera. Allarga't bastó màgic, no? Allarga't bastó màgic, no? Sí, allarga't bastó màgic! Que fort, és que ho fa igual. La veu, tu com a professional, no? Bé, tots. La veu no envellís? La veu envellís, com tot el cos, no? Perquè forma part de la personalitat, de la nostra personalitat. De fet, nosaltres som nosaltres perquè soc jo qui parla, no? Cascú de nosaltres, quan parla, sap que és ell o ella. Per tant, forma part de la vida. T'ho dic perquè ho fa. Seràs tu, Janit Tortuga, perquè jo no, eh? Jo estic igual. Ho fa idèntic. I a vegades sents gent major que té com veu de jove, no? O la confons, o parles amb ella per telèfon i després té una edat. Perquè té una personalitat jove. És a dir, no va amb l'edat, va amb l'interior. Per tant, la veu reflecteix el que està passant dins de tu. No és una qüestió de cronologia. És una qüestió d'esperit. Que curiós. El Geni Tortuga ja era vell, ja era vell. Tu eres jove, ell era vell. Però fixa't, és que en aquell temps jo em vaig especialitzar en fer gent gran. Per què? Perquè hi havia pocs actors i actrius grans, no? Jo de dona no podia fer, però d'home gran sí, no? I per tant, tots els iaios me'ls passaven a mi, d'alguna manera. I quan vaig veure el personatge vaig dir, està claríssim, este el faig jo. A més, clar, volia imitar molt el registre japonès, no? Els tons, etcètera, i fer una adaptació valenciana amb retocs, no?, que contemplaren aquell registre més exòtic. És que molta gent gran fa de xiquets, de xiquetes, però és veritat que igual costa més trobar veus més madures que facin de gent gran, no? Però era qüestió d'això, d'adaptar d'alguna manera la gola perquè
coincidira, diguem-ne, amb més o menys el timbre que tenia el personatge en la versió original. Perquè Marit Giner, per exemple, tu pots fer un altre personatge més, sí, com més madur, més... Sí, puc fer de xiqueta, xiquet, iaia, menos un home, puc fer de tot. és que s'ha de ser professional i modular la veu segons tant, el personatge. Sí. Adaptar-la al ninotet que tens allí, no? A la pantalla, sí, i apareix allí un ninotet i tu dius aquell, i jo per a ser aquell he de posar la veu de tal manera... Mira, vaig a presentar-vos a la nostra Nerea Sanfe, sí, que és de les més jovenetes que tenim en el programa, ella diu que és millennial, però avui ja fa 27 anys, Espera que me puse la falda. Però, no me puc asseure. Té una veu gota, té una veu guarra potent. Tinc una veu guarra potent. Ella és potent, potent. Ai, Mari. Gràcies, Mari. No, he dit que tens una veguarra potent, perquè tu gràcies, potent. Caroline. Jo sóc potent, veguarra potent, tot potent. És el meu aniversari, sí. Molt bé, molt bé. No, me l'ha encantat perquè jo estava esperant a vindre, si he vingut així un poc oriental, en honor a Son Goku. He fet un intent de ser Chichi, però... He fet el que he pogut, he fet el que he pogut. Què has dit de Chichi? Chichi, Chichi. Era la nòvia de Son Goku. Que no s'ha enterat, ella. Ai, m'ha ajustat, m'ha ajustat. No, Chichi, un altre Chichi, no. Ai, xiqueta, que descarat que eres. Chichi, l'amoroso. Jo havia pensat en ell, que tu no saps ni qui és. Chichi, l'amoroso, no un altre Chichi. Que com a regal d'aniversari, com encara no he cantat l'aniversari feliç, Mari, un cameja... Ah, ese seria el teu regal, no? Clar, seria el meu regal. Seria com... Seria el meu regal. Vinga, per favor. A veure, com era? Com era, això? Així, la bola. La bola, tenim la bola. La tenim? La bola. La tens? Tens la bola? Vinga, agarra la bola, agarra la bola. Carme! Energia! Moltíssimes gràcies. Un dels millors regals d'aniversari que me podíeu fer. I parlant de Kamehame, vos he dut un vídeo perquè vegeu que la gent en sa casa intenta fer Kamehame casers, casolans, perdoneu, casolans, i intenten llançar fum i tot. I tant. Tu sabies això? Sí, sí. És que hi ha friquis espectaculars per tot arreu i de totes les edats. Sí. Acabem de contar alguna anècdota al respecte. Mireu, mireu, anem a veure el vídeo i ara comentarem el Kame. Mireu. Hoy, entendido cómo se hace, te vamos a enseñar a hacer un... Necesitaremos un bote de plástico como este, maicena, tiza azul, plástico transparente y rejilla metálica, goma eva azul, luces azules, velcro, bajalenguas y un smartphone con la aplicación del Kamehame. Ha. Ha. Kamehame. Kamehame. Ve ahí. I el casolà està molt bé, eh? Veritat, no? I hi ha moltíssims vídeos a YouTube de la gent fent Kame. Mari, jo tenia una pregunta per a tu. Quanta gent t'haurà demanat en la teua vida que facis el Kame? Vinga. Nosaltres, perquè ens seria dos o tres vegades. Tots els dies. Tu molt. Però tu m'ho fas, a que sí? Clar que sí. Clar. Però... T'ho demana la gent de normal quan te veu pel carrer. Mari, fem-me un Kame. Mira, sí, ahir mateixa. Ah, sí? Ai, me pots fer un poquet de veu? Me pots fer un poquet? Hasta que no ho fas, la gent no s'ho creu. Però, Sir, compta quan vam fer la versió de la Batalla dels Déus, que la vam estrenar després allà al Boraia, també, no? I allí vam fer un Kamehame col·lectiu molt gran, amb gran part, diguem-ne, de les persones que havien fet la versió de la pel·lícula següent, diguem-ne, no? Que no estava fet encara en valencià, i gràcies a un crowdfunding, no?, a un micromecenatge, i a l'aportació de tots els actors i actrius, que vam actuar gratuïtament per a poder fer aquesta versió, vam fer un Kamehame col·lectiu allà
al Teatre del Borall. Vosaltres creieu que el Kame estarà inspirat en el Tai Chi? En què està inspirat? Perquè, clar, aquests moviments són un poc... Jo crec que sí, però és l'energia que ve de les mans. I aleshores l'energia de les mans és molt potent. Ja ho sabem, això, no? Sí, mira, Reiki. És això? Parlant de, com bé has dit, de juntar a gent, jo he trobat el rècord Guinness de gent disfressada de bola de drac. Va ser així a Espanya, concretament a Barcelona, l'any 2013. Mireu. Set persones disfressades de Son Goku. Vos he de dir que l'altre rècord Guinness estava en Madrid i eren unes 52-53 persones menys. O sigui que des del 2013, que enguany el 22 de febrer a València, se celebra el Saló del Còmic. A veure si intentem fer un rècord Guinness. Ja hi ho deixe. Té una anècdota, Francesc, també, d'un Saló del Còmic allà a Múrcia. El Saló del Manga de Múrcia, justament, que dius quina relació té Múrcia, no? Amb nosaltres o nosaltres amb Múrcia. Molta, moltíssima. Gràcies a Bola de Drac. De fet, en el Saló de fa 2 anys, al mes de novembre, vam estar 5 actors i actrius valencians, entre elles Mari Giner, Martí Pic també, Júlia Sorlí, Vicent Quintana i jo mateix, i teníem unes cues per signar autògrafs brutals, eh? Increïble. Brutals. I tots havien vist la versió valenciana, se sabien les cançons de Jaume per descomptat, no? Però tots havien vist la versió valenciana a Canal 9 i, per tant, estaven entusiasmats. Una generació de xiquets a Múrcia parla millor el valencià que el castellà. De xiquets i de no tan xiquets, eh? Una anècdota que tinc... I ho preguntarem a Javi, el nostre muntador. Ah, és que ell és de Múrcia. No sé si se ho va perdre. Una pregunta, si vos poguereu disfressar d'algun dels personatges de Bola de Drac, es disfressaríeu de quin? Vinga, va. De Tortuga. De Tortuga. No, però si fora d'un altre. Si fora d'un altre, igual me canviava de sexe. Ah, sí? Sí. I qui? Igual feia l'Anch, per exemple, no? La que era rosa i morena, i que quan tenia un color de cabell era una cosa, era una altra. Sí, sí, sí. Però, Francesc, jo m'he quedat amb ganes d'escoltar l'anècdota ixa que tu no has contat. No, l'anècdota és que, per exemple, hi havia gent que buscava faena, atenció, que no eren xiquets, gent que anava buscant faena per allà pel País Valencià, i que quan arribava l'hora de l'emissió diària del capítol corresponent de Bola de Drac, s'aturaven al poble que fora, paraven el cotxe, anaven a un bar i se quedaven a veure el capítol corresponent de Bola de Drac. Brutal, eh? Era gent gran. I una de les coses que a mi més cridava l'atenció era quan Son Goku i companyia es transformaven en superguerrers de l'espai. Els monyos canviaven de color. Jo us he dut un recull de persones famoses que s'han canviat de monyo el color i també volien ser superherois de l'espai. A veure si podem veure aquestes imatges, perquè, clar, recordem que passaven de monyo negre a rubio, aixina, rubiet. Bueno, el vin, podria dir. I, clar, mira, hi teniu a Maradona, que també va intentar-ho. Groc panotxa. És de color en el cabell, i després això ho estropea molt. S'han de cuidar molt. Este m'és igual, tot si es queda... Trump volia ser superheroi de l'espai, també. Este... Mira, Dani Martí. Dani, que la porta blau. I nosaltres també... Nosaltres ens unim a la causa. Mira, jo em vaig unir a la causa i... I nosaltres també ens unim a la causa de superguerreres. Com és, allò? Com és, Mari? Així. Carolina, jo si vos deixe, vos deixe el Kame carregat d'energia. Gràcies. Gràcies, Nerea. Vinga, va, me la deixa ahí. Prepara't per a la segona aparició estel·lar, que després t'espere. Gràcies. Fins ara, Nerea. I ara ve Vicent Marco. Ui, cuidao, que fan un xoc especial de mans. A veure, a veure. Que bo. Vicent Marco, què tal? Parla la perruqueta, va. No em deixes així soles, clar. Posa-te-la. T'ho diràs? Ai, mare Déu, senyor. Sí que deus sentar més. Mare Déu, senyor. Jaume, vols estar tu? No. Que el veig amb el Josep. No.
Jaume té una anècdota molt curiosa perquè li passava els capítols al seu fill antes de que els veguera sí, ningú ja i el seu fill feia espòiler. Ja ens ho va contar, feia espòiler. Dios, que m'armava. Sí, sí, sí. Què més, Vicent Marco, en quin compromís posaràs a esta gent? Jo us vaig a fer un test, no? Jo sí. Estic acostumat no, a preguntar coses de la bona lletra perquè me la sé de memòria i crec que vosaltres sou ideals per a demostrar els vostres coneixements en la bola del drac. Us sembla? Bueno, sí, i si no els ajudes, sí. Que tu eres un sí. grandíssim expert i vas escriure un llibre que no l'has portat o què? Ah. No has venido a hablar de tu libro? Ara, ara el trauré. De... Però sí, anem a fer un test. També podeu jugar, eh? Des de casa teniu quatre opcions i anem a les preguntes. Podem començar en francès. Va, eh? La primera, va. Sí. A veure, la pregunta. Ara apareixerà en pantalla. I és, de quin planeta és Son Goku? Namek. No. No. És del planeta Vegeta. És del planeta que després ara n'hi ha un altre personatge, no? Per als infants d'ara. Nosaltres sabíem el nostre text del nostre personatge del dia en qüestió. Si t'apareixia o no t'apareixia la informació, això no ho sabíem. No, fa molts anys. No, no, a més, nosaltres ho veiem. Namek et sonava per Kame, Namek, Kame. No sabia que Vegeta era un planeta. Anem en Jaume, va. Anem en Jaume. La següent pregunta del test. A veure si està la saps. Txan-txan. Que siga musical. El Jedi Tortuga és l'inventor de... La catapulta infernal, el atac del drac, el Kamehameha... Això se la sabrà francès. O el Kishki. Ni idea, ni idea. Va, rebota francès, que era el seu personatge. Esto te la saps francès, no? El Kame o què? El Kame, el Kame. El Kame, sí, no? I ja me la sabia jo, també, el Kame. A mi no em preguntes res. Anem, Mari, a veure, jo crec que esta la encertarà. A veure. Anem allà. Qui és la dona de Son Goku? La dona de Son Goku? Ella, el que passa és que... Bulma, Chi-Chi... Chi-Chi! Chi-Chi! Mira, l'hem nomenat abans, era Chi-Chi, clar. El meu va Chi-Chi. Tingueren dos fills que foren Son Gohan i Son Goten, que això ja és més... Que es doblava la motxilla de Miri. També. Anem, la més gran era Goku, quan era xicotet, i d'acabar venia Miri, que feia el Gohan, Son Gohan, i d'acabar fins i tot venia Eva. Eva també, sí, la motxilla de Eva. Tota la família estava doblant la família, diguem-ne, natural de Goku. Alguna sèrie avui en dia s'assembla al que podria ser la bola del drac en quant a repercussió, merchandising, no? Perquè va ser també una barbaritat que encara se'n venen de boles del drac, de perruques, de perotets, de còmics... De fet, els còmics arribaven ací de forma molt diversa. I la gent se'ls fotocopiava i se'ls passava. Alguns venien en blanc i negre i començaven a pintar-los. Hi ha un tràfic important de fotocòpies de bola de drac. Jo estic fent ara tallers de doblatge per les escoles i instituts, i bé, xiquets i no tan xiquets, que me porten algun dibuix, saben que jo havia fet el Jedi Tortuga, i me'l porten fins i tot decorat, tot pintat, perquè els fiquin bé, perquè els faci una dedicatòria. És brutal, eh? Bueno, dos preguntetes més per al test. Vinga, que la gent està jugant i segur que s'ho passa bé. Què li agrada més a Goku? Esta se la sap. Buscar les boles. Jo me lo sé, jo me lo sé. Menjar, canviar repentinat. Buscar les boles. Mira, a mi les quatre. Totes, les quatre. Ah, volar, canviar repentinat i menjar. Sí, també és de veres. Era pregunta trampa, era pregunta trampa. Però una cosa que m'agradava moltíssim era menjar. Menjar, menjar. Menjar, fartava, però... Sí, és veritat. Sí, sí, absolutament. Tot el dia. De fet, guanyen un combat que el guanya el Jedi Tortuga, si no recordo malament, convida a dinar a tota la colla i el Goku se fa tot el premi, tot el valor del premi se'n menja a base de plats allí de tot. I l'última és la més difícil de totes, però és que és un moment tan bonic de la sèrie que heu de recordar-lo. Què demanen al drac la primera volta que demanen, no? Està allí el drac... De desig, què li demanen? Està Pilaf, que és el malvat, i va demanar allí una cosa i apareix Oolong, que és el porquet, i demana que... Oolong, si és Oolong, demana les bragues. Si és Oolong, demana les bragues. Les bragues de Bulma. Va ser un moment molt mític de la sèrie. Està bé, està bé. Tota la faena pel drac i les boles. Que bo, que bo. Què va suposar per a vosaltres participar en aquesta sèrie? Clar, imagina que al principi va ser una cosa, va ser una feina més, i al llarg del temps va evolucionar el vostre entusiasme i amor per la sèrie. No teníem consciència que anava a ser un èxit tan gran. Nosaltres anàvem, com diu francès, fèiem els takes, ho doblàvem, i al temps
ens donen en compte la repercussió tan gran que havia tingut, però molt del temps. Vicent, tu que eres xiquet en aquella època, com ho vas viure tu? Com es vivia en el teu entorn? Bueno, tots els xiquets, a la mateixa hora, tots els xiquets davant de la tele, i a més, teníem de tot, teníem cromos, teníem fotocòpies, com ha dit abans, teníem figuretes, teníem tot de Bola del Drac, era obsessió. Tenim il·lusió, també. Il·lusió. És que arribava un 50% d'audiència, 50%. Oh. Sí, sí. És una barbaritat. Brutal. Mm-hmm. Tu saps que una altra anècdota, no d'ací del País Valencià, però estava a ser de Catalunya, en un partit, el Geni Tortuga arriba un moment que mor, no? I en un partit de rugbi, atenció, de rugbi, van fer un minut de silenci per el Geni Tortuga. Perquè havia mort el Geni Tortuga. Brutal, eh? Això per l'Hospitalet de Llobregat, eh? O sigui, per Baix Llobregat. Comparable a la mort de Chanquete, no? Igual. O sigui, una cosa, vull dir jo, una cosa sentida, ara és no poder. Que va fer plorar a una generació. Jo és que no m'enterava, perquè estava sempre dins de l'estudi de gravació, no m'enterava dels capítols. Tot això nosaltres ho vam viure després, ja, d'alguna manera. Mentre estàvem fent la faena, en fi, estàvem fent la faena. I, per tant, no teníem consciència. Bueno, que passava fora. Tenen previst, ells tenen preparat així una xicoteta escena de Goku i del fullet tortuga, el Geni Tortuga. Ah, sí? Sí, sí. Oh! Tanqueu els ulls des de casa i anem a escoltar esta escena entre Goku i el Geni Tortuga, no? Imagina't. Bon dia, Goku, com estàs? Molt bé, Geni Tortuga. Així el meu núvol supersònic. I vostè? M'encanta ser xicot amb cueta. Jo esperant, no ho veus? Esperant? Esperant a què? Goku, sabies que les nostres aventures varen ser tot un èxit? Oh, sí? Sí, varen ser un autèntic fenomen social per als xiquets i xiquetes del nostre país. Caram, que curiós. Però encara no m'ha contestat Geni Tortuga. A què està esperant? Fa un temps els nostres malvats enemics dels senyors de les gavines varen tancar l'aparell màgic per on es podien veure. Sí, això va ser molt dolent. Vaig estar molt de temps amb dolor de panxeta, però de quan en quan un peté dedicat en tirava i tot arreglat. Sí, però ara la cosa ha canviat. Així que, fans de Bola de Drac, estigueu a punt. Oh, quin goig. Vine, Goku, seu al meu costat i esperem junts. Ui, això estaria molt bé, però és que tinc la bufeta plena i m'estic fent pipí. I a més, tinc molta fam. Em menjaria tres botonis. Adéu, Geni Tortuga. I per si de cas, vostè esperi assegut. Adéu! Espectacular. Que guai, que xulo, xulíssim. Sí. I ara, per acabar, quina millor manera... Gràcies, moltes gràcies a les tres. Que millor manera per acabar que amb la cançó, tenint així el seu autor i protagonista, sencera, Jaume. No? Sí, perquè sí, no? Així tenim, mira, t'ha dut la lletra, que està incorporada en el seu llibre. Tinc que portar-me el llibre. No, no, tens la lletra, te l'he dut jo. Però tinc que cantar-la tota en sèrio? Va, un trosset hasta que es cansem. Si es cansem, ja Dani s'emporta la imatge així, volant com qui no vol. Però si no, aguantem. Te veus ben cara o...? Vicentín. La música? Ara l'era, ja, no? Ai, hi ha música i tot, jo crec que era pelo. Anem a ficar el llibre. No ho sé. Tu, Vicent, ho sabràs. Sí, no, tenim la música preparada. Està preparada, no? Està sonant? Però no se sent, així. A veure... Ara. Ui. Ara agarra't com pugues. Es comencem o no? Comencem. Podem començar o no? És que clar... A veure... Ara. Val. Preparats? Si vols descobrir la Bola del Drac, has de ser intrèpid i amb nosaltres viatjar. On has de lluitar, la Bola del Drac. És un gran misteri que pots revelar. Cap al món d'enxís, un país encantat. Anirem sense parar, sempre cap avant. En moltes coses noves en podem transformar. Volarem per l'espai amb un núvol sideral. L'aventura comença. Anem a buscar, anem. Per mar i per muntanyes i per tot l'univers. Intentarem trobar les set boles d'un drac. I al final, segur, les boles del drac seran nostres! Gràcies!
per a nostàlgics... Ai, calla, que igual estava pujant a Instagram. És que estic com una fan més. Ara ho podreu veure. I si no, demà s'ho repassem i s'ho repassem en el web de A Punt. Estarà l'entrevista completa i esta gent tan generosa que ens ha deixat així part del seu record, de les seues veus i del seu art, de la seva cançó. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Ha sigut estupendo. Gràcies per vindre. Francesc, Jaume, Mari, esta és la vostra casa. Fins una altra.